Ei, hola! Benvinguts una setmaneta més. Així estem en les illes Septa, on se quedarem la setmana passada. Soc Guillem, a la dreta de les vostres pantalles. M'acompanya Qualitat. Què tal, Qualitat? Com estem? Pues estic molt bé esta setmana. Estic amb ganes de acabar esta part de l'aventura, que estem ja quasi rematant-la. Sí, sí, que després del capítol així més relaxat de l'altre dia jo crec que ja tocava. Què tal, estàs content? Me n'he anat per cert on no tenia que anar. I... No passa res, no passa res. Ah, no, me n'he de vindre així, no puc anar-me un altre lloc. No, clar, li tens que donar el meteorit a la gent esta. Sí. Se m'oblidava que n'hi ha una història així i no ens havíem vingut a viure la vida. Bueno, bé, com ja sabeu, en estos vídeos jo estic jugant a la traducció Cafè Qualitat i ella està jugant a la nostra, la de Pokémon en valencià. Així que, bueno, ja estem a punt d'acabar, ja ho hauríeu de saber, però jo què sé, de tot n'hi ha en el món. T'hauré de dir una cosa, Guillem, que és que crec que hi ha alguna cosa que no fes bé i no em deixen donar-li res a este home i no puc tornar on tinc que estar. Avui fem ja l'últim líder, el pròxim capítol anem a la lliga, se la passem, esperem, i ja hem acabat. Claro, ara ja hem vist inclús així les lligues, podem fer una paradeta en casa i tot per a dir que ja han vist tot el món que tenien que veure i ja m'ho a canto. Exacte. Per a la gent que sí que m'ha així i no hagi vist tots els capítols, que, home, ja... Quin capítol és este? El 10 o l'11 ja, a lo millor? L'11. Ja està lleig, eh? Però vaja, estem Guillem i jo jugant les traduccions independents de Pokémon que hem fet a valencià, com podeu veure, ella està jugant a la meva i jo estic jugant a la seva. I res, estem fent una miqueta un playthrough, que diuen els jovens, per ensenyar-vos un poquet del joc i la traducció. Avui què anem a fer, Guillem? Bueno, bé, abans de dir el que anem a fer, jo crec que cal dir que si voleu jugar aquestes traduccions, ja siga la de Qualitat, ja siga la nostra, de Pokémon en valencià, teniu els enllaços baix en la descripció del vídeo i també teniu un enllaç al nostre servidor de Discord, que bueno, que si se voleu unir, pues sou benvinguts, evidentment. Vale, el prec la paraula, pues. Jo és que no volia que jugara ningú, Guillem, jo no me volia ensenyar-ho. Lo que anem a fer avui és, anem a pegar una volteta per així, per la mar, o anem a la Paula Verda a lluitar contra l'últim líder misteriós, que no sabem qui serà, i una vegada derrotat i tinguem les 8 medalles, podem anar ja a la lliga i acabar el joc, en realitat. Sí, la veritat és que mos queda poc més que fer. Bueno, en realitat, en este joc n'hi ha un postgame, que n'hi ha 4 illes més de les illes Septa, però això en estos vídeos no ho veurem. No, això que vulgui que jugui, que es passa les seues 20 hores d'arribar a aquest punt, i ja que ho disfrute. També pense que has anat una miqueta ràpid en el que anem a fer, perquè abans de passar per la Pobla Verda, passarem per casa nostra, per Poble Paleta. En parlarem en la nostra mare, en el professor Oak, tota aquesta gent que no sé, que eixien els primers vídeos i que ja no l'hem tornat a veure. És cert, això sí, és com un tancament molt bonic. Hem vist algun becari per ahí, però és cert que li dona aquest redolinet a l'aventura. Ja hem fet el nostre camí de l'heroi. Tinc ganes de tornar a casa i tornar a dormir al mulli. A més, a ningú lloc es caga com en casa, Guillem. Però que animal que eres, per favor! Però tota la raó, Ja hem arribat. La veritat és que este camí és prou més curt, que el que fèrem per anar a Illa Cinabri. Quin? El de creuar les... El de creuar la cova? Sí, exacte. Este és prou més curt. Sí, no sé com no se'ns ocorregué en el seu dia vindre per així. Guinyo. Sí, però bueno. Jo estic així parlant amb ma mare, que ja fa temps que no la veig, bueno, en el joc, i la pobra dona patix. Per cert, sabies que, ara que estic en casa, que estic mirant la tele, sabies que la pel·lícula de la tele canvia segons si eres xico o xica? Bueno, us havia de traduir això, però anem a veure quina és, no? És a dir, canvia l'original. El que passa és que jo vaig canviar el text de la meva pel·lícula i la teva crec que és l'original, que és la del Mago de Oz. En esta d'ací, jo entenc que és James i la Bresquilla xagant, no? Ah, no, hòstia, Pues... diu Carabassa, no Bresquilla, no sé per què estava llegint-ho malament. Pues de fet és d'una pel·lícula castellana, perdoneu-me a tots els que m'esteu veient, que es diu Amanece que no es poco, que n'hi ha una escena que m'agrada molt, que és un home parlant en una carabassa. Però, en esta pel·lícula castellana, que és la meva pel·lícula preferida, ix Ovidi Montllor. És una de les últimes pel·lícules que va fer antes de morir. O sigui que algo s'arregla ahí. Fa de guàrdia civil. M'ha que t'agrada rexinar-ho tot. Fa de guàrdia civil, per cert, o sigui que tampoc és un paper molt
molt digne, però bueno, està prou bé. Si algú no ha vist la pel·lícula, que li pegui una mirada, que està guai. Anem a parlar amb el professor, no? Que estem així, que mos posa nota. Sí, això t'anava a dir. A veure qui dels dos va millor en la Pokédex. Uf, A veure, hola, com portes la Pokédex? que la revise... Sí. Oh, mare meva, 73 capturats, d'on treus tants, Guillem? Tu quants en tens? 56. Tu ja, quan aconseguires el repartir experiència, digueres, així me plante. De fet, jo crec que ni tan sols això, és que no... Crec que no l'he recollit, el repartir experiència. Qualificació genial. A mi m'ha dit excel·lent, O sigui, que cuidao. Jo crec que un excel·lent és més que un genial. Només n'hi ha que veure els números. 79-53, Però jo crec que està prou clar. jo soc de lletres, Guillem, jo no soc de ciències. Ah, bueno. Vale, feta la part en casa per a veure a la mare, al abuelo i per a parar el vàter. Hem arribat altra vegada a Ciutat Verda o la Paula Verda, segons quina part de la pantalla. Sí, la Paula Verda en la versió de qualitat. Que, claro, que això és una cosa molt guai perquè tu arribes així al principi del joc, te'n vas al primer gimnàs, que és este, que és el primer que trobes, però està tancat, no pots entrar perquè, no sé, el líder no està, ha posat la clau, ha tancat el pany i no pots entrar. Però ara ja està obert, ja podem entrar i veure quin és el misteriós líder que ens espera si dins. Exacte. Jo estic parlant així en l'abuelet este, que si se recordeu en el primer capítol estava super indignat de que el líder no tenia formalitat, que no sé què, i ara que ja ha tornat, pues bueno, ja està més content. Home, és que la gent major s'ho pren molt en sèrio, Sí. Jo la veritat és que això dels gimnasos sempre és una cosa que m'he preguntat si és una cosa, no, que ha estat ahí tota la vida o és algo més nou, però jo què sé, en la reacció de l'home este jo diria que si no és una tradició, com a mínim li donen molta importància. És important, és important. Per cert, podem parlar de que les estàtues d'estes... bueno, Guillem ja no, perquè Guillem se n'ha anat a l'aventura. Però una cosa que fa molta gràcia és que les estàtues d'estes no saben qui és el líder del gimnàs, com que el líder desconegut. Ni tan L'home sols... este tampoc ho sap, no? Sí, l'home este tampoc. Tu passes d'anar i dius, ni tan sols jo sé la identitat del líder. Com que no sé la identitat del líder? Haurà entrat per la porta, no? Vull dir, o té una porta darrere, o és que va en una màscara així, tipus fantasma de l'òpera. Ui. I ningú sap qui és, però no sé jo, segur que hi ha una miqueta agarrat amb pinces. Home, potser ha entrat ell primer i després ha avisat els demés. Sí, no? I has enviat per WhatsApp, pot ser, Ja podeu entrar, que està obert. Home, jo què sé, és el líder, no? Suposo que serà el que té la clau. Pues, Bueno, sí, entra això primer sí. i pues diu, vale, tots pa dins. Fa 4 mesos que estan tots els entrenadors esperant entrar a la Lliga Pokémon i no poden perquè els falta una medalla i no està este home. Sí, tenint en compte qui és el líder, que no anem a dir qui és, per no fer spoilers d'un joc de fa 25 anys, però jo diria que és una persona que li dona un poc igual. Com a que no entra dins de les seues prioritats, saps? Diria jo. Sí. Per cert, tenim així l'entrenador en el fuet, ara que hem vingut tots per així, que és un després que queda dels que entrena Pokémon a fuetades, no? A intimidar. Sí. Clar, com és d'Omagor, pues té sentit. Sí, en realitat sí. És una figura que s'està perdent, gràcies a Déu, però... Una cosa que sí m'agrada d'aquest gimnàs, ¿vale? A part del puzzle que està curiós i que ens pot recordar algun altre puzzle que hem vist a l'hora de... Collons, al llarg de la partida, volia dir. Però a part d'això, els entrenadors no són tan rígids com en altres gimnasos, en el sentit de tipus de Pokémon. Sí. Així tenen més varietat. Passa un poc el mateix que en el gimnàs de Koga, no? Que se suposa que és de tipus verí, però, vamos, te trobes psíquics, te trobes de terra, te trobes de tot menys de verí. Sí, així no s'enyicen només al tipus d'aquest gimnàs, que suposo que és tipus terra, sinó que simplement són Pokémon forts. La gent així són entrenadors forts, amb bons Pokémon, i venen així, suposa que entrenar un poc entre ells. I quan ve el líder a obrir-los, pues, passen per així també, quan poden. Lluitar contra el jove promesa Luigi. Què t'anava a dir, Guillem? És que d'això no me'n recordava, però ja m'havies parlat d'això en algun altre capítol. Sí. De lo del nom dels entrenadors. Sí. A veure, diguem que n'hi ha alguns líders, no, que tenen la seva identitat molt centralitzada al voltant de la nacionalitat d'origen. Entonces els he deixat el nom. I a tots els entrenadors que n'hi ha en el gimnàs d'eixos líders, pues, els he ficat el nom en el mateix idioma. No anem a dir quin personatge italià podria ser el líder d'aquest gimnàs. Això t'anava a dir. Em pregunte quin personatge italià haurem vist que podria ser ara el líder. Vaig a fer... Potser és Super Mario. No ho sé, jo crec que podria ser Super Mario. N'hi ha un rumor, això no és conya, n'hi ha un rumor a la primera generació de que podies aconseguir a Yoshi en el joc. Me vol sonar, a què ho dius?
t'ho juro, n'hi havia com a fakes i tot de Yoshi en Sprite Pokémon. Era un desclàssic. Però vaig a fer un tall ràpid per a... En realitat faria falta un... No ho sé, jo si parís un drac, i jo crec que en esta generació que n'hi ha tan pocs dracs, Sí? pues, igual haguera vingut bé, Funcionaria, sí, en realitat sí, Però bueno, vaig a fer un tall ràpid per a veure qui és este misteriós líder, que tinc ganes ja de conèixer-lo. A veure, Vale, pues tall fet, i el tenim així, riguent-se de forma molt sospitosa. I en un sprite que igual mos recorda ja, parlant de l'equip Rabosa, no sé de qui es podria tractar este home tan misteriós. jo tampoc ho sé. A veurem, a veurem. De fet, hi ha una cosa que m'agrada molt d'este gimnàs, Guillem, i és que tu no has jugat als jocs originals, però en els jocs originals, a la part d'esta on tens el carnet d'entrenador, ¿vale? Tix com un esquemeta de les 8 medalles dels 8 líders, que tix ahí la cara de cada líder, és una cosa que està molt curiosa. I a l'últim líder, tix una silueta així en negre i una interrogació damunt com qui serà este home? Ningú sap qui és, la gent que organitza la lliga i que fa estos carnets, ni tan sols ells saben qui són, saps? A lo millor sí que saben qui són, sí que saben qui és. Lo que passa és que, no ho sé, fa lleig tindrà ja un mafiós, no? En els carnets estos. També pot ser, eh? I diuen, anem a deixar com que no ho sabem, i ja està. No sabem qui és este home que reparteix medalles per a que entressi la gent. Igual inclús has fet un negoci de falsificar medalles i tal, Pues no m'estranyaria. És una possibilitat que està ahí. Me l'estic pelant molt fàcil, per cert, s'ha de dir. Sí, és que els gimnasos estos monotipus... Jo crec que tinc 2 o 3 Pokémon que són super efectius contra ell. Vull dir, és que és un poc trist. Sí, és un poc agut. A més, així acaba l'arc de personatge del Giovanni, que és un... que és dins de lo que és l'estàndard d'aquest joc, és un personatge que està mínimament desenvolupat. Sí, Té sí. un poc d'història, i així, bueno, per anar introduint-ho ja, no? Perquè es veu que passar no mos va durar massa. Ja el derrotes i diu, he après molt, vaig a deixar-me la màfia i vaig a ser una persona honrada. Un poc per la cara, però bueno, per lo menos canvia una miqueta. Vaig a fer una pregunta que segurament mos tocarà tallar. Vale. A veure, tu creus que si derrotarem al rei Juan Carlos en un combat Pokémon s'arrepentiria de tot el que ha fet? De tot, hasta on estem arribant quan A diguem veure, tot? de tot, de lo que ha furtat. Dels assumptes més personals no anem a entrar en ells. Jo crec que si el derrotarem no una vegada, però 3 o 4, és a dir, si ara anarem a més a Dubai o a l'hospital, que diuen que igual està ingressat, no sé, tu tens la necroporra d'enguany? Bueno, això no contesta, que vindrà l'Audiència Nacional. Això millor que vaig a fora. Això no, això taller. Però jo crec que si el derrotarem diverses vegades i després anarem a Dubai i el tornarem a derrotar, igual, com a mínim, eixiria en la tele fent esta de lo siento mucho, no volverá a ocurrir. Jo crec que això podria donar-se. Bueno, parlant de borbons, de monarques i de coses d'ixes, jo ja he derrotat així al senyor Giovanni. Jo estic a 14 frames de derrotar-lo. Sí, està per la idea. Però és una pregunta que és interessant, Vaig a donar-li alguna volta antes de que em criden a la porta de casa. Tu ja estàs cura d'espanto, Ah, sí, això sí, per lo menos ja sé com va la correguda. Bueno, com anava dient, així l'home este ens diu que enhorabona, ens dona el seu regal de padrí ronyós i desbanda la seva banda criminal, que sempre està bé, no? Sí, sí. I a més, si després de derrotar-lo parles en ell, no? Pues te diu això, pues que està molt arrepentit, que se dona compte del seu error, que a mi la veritat és que no me convenç, vull dir. Perquè el derrotes un parell de vegades te dones compte de que estava fent-ho mal, ja ho sabies d'abans, home. I se n'ha anat, a més, jo no recordava que se n'ha anat, desapareixia per a sempre. ¿Quién es este Pokémon? Es Litoserot. Pues ja no mos queda res per acabar, Sí. Ja estem a 2 passos de la lliga. Ai, mare. No recordava que encreuaven tu així. Tenies molt
molt poca confiança en mi, Com que no t'esperaves que arribara així. Això t'anava a dir jo. Este personatge me crida l'atenció com està escrit, no? Perquè cada vegada que te'l trobes, llevale com a molt del primer encontre, derrotes sense ningún tipus de mirament. Agranes el piso en ell. Després sempre te parla com si ell estiguera per damunt de tu, saps? Perquè té molta confiança en ell mateixa. Massa confiança. Però això és bonic, tio, tindre autoestima, no? Però sí, és veritat que te se presenta com un... Bueno, t'anava a dir, se presenta com un champion i sempre el derrotes, però t'he de dir que jo que sempre l'he derrotat fora de càmera perquè sempre lluito en ell i sempre em pela. O sigui que no estic per a parlar. I de fet, Volto crec que em va pelar altra vegada. A veurem. Jo de moment m'estic donant compte de que de nivell va millor que jo. Sí, jo també, però vaig... No, però per lo menos... Què t'anava a Mare dir? de Déu. Nivell 53, quin animal, tu. Al contrari, al revés de lo que diem del pavo este, del Giovanni, no? Del padrí, que vale, l'hem vist 3 vegades comptades i ja ha tingut una certa evolució, no? Era molt roïn i ara s'arrepenteix un poc per la cara. Segurament per a que no l'entregués a les autoritats o alguna cosa, no? Fa l'excusa de no, m'arrepenteix, soc bo, me'n vaig. Però el rival porta tota la partida veient-lo i no evoluciona en absolut, és sempre el mateix tio. Sí. A més, vull dir-te, és molt cridaner perquè el rival, les primeres vegades que se'l trobarem, comentàrem que estava molt ben escrit, no? La personalitat que té, Xina té molt de ganxo, és xulet, tal... I Giovanni comentàrem exactament el contrari, que estava molt mal escrit. Perquè és que és de veres que la primera vegada que te'l trobes, el diàleg és molt lamentable. Sí. Però després, conforme va evolucionant el xoc, és com que s'inverteixen els papers, no? Perquè Giovanni va evolucionant i el rival se queda estancat en el mateix punt en el que estava al principi del xoc. és que jo crec que el rotllo és que el rival és carismàtic, o pareix carismàtic al principi, però després, segons avances, pues ja no lluís ese rollo de soc super bo i estic així picant i tal, com que ja es fa un poc vell, no? I jo crec que el problema va un poc per ahí, en realitat. Sí. Home, sí que és de veres que quan te'l trobes com a campió i tal, que això també és un spoiler, però com lo de Giovanni. Però bueno, que jo que sé, que estos xocs ja tenen una muntona de Si no heu temps. jugat, ja no sé aire. En qualsevol cas, és un moment prou inesperat i prou potent, no? Quan te'l vius per primera Sí, això vegada, és veritat, o això és quan veritat. te'l conten, com sigui el meu cas. Vale, desviant-me del tema sí, ¿vale? Però què opines de la cultura de l'espoiler? En quin moment pots fer spoiler d'algú sense que sigui spoiler? No sabria dir-te. Vaig a posar-te un exemple, ¿vale? Jo no he vist mai Titanic i segurament no me la vega perquè de pensar d'estar 3 hores de pel·lícula m'agarra un mal lleig. Però, Però ja saps com acaba. claro, està lleig dir-li a algú de no, en Titanic s'afona el barc. Bueno, això passa al principi de la pel·lícula, no? Però vull dir-te, ja saps més o menys tot el que passa i lo del collar i s'afona i tal, no sé què. La taula, ja m'ho conec tot, perquè és molt cultura popular. En canvi, també està l'altre... Ui, m'he equivocat de botó. També està l'altre costat, perquè igual, si és una obra que és molt antiga però que no és molt popular, igual té la gràcia aquesta de que la gent no el coneix i no vols tampoc xafar-li, no? Ara, així tot diu... També, això ja és molt personal, però he de dir que jo sóc capaç de disfrutar d'una obra encara que conec al final. Encara que crec que estic prou a soles en el vaixell este. No, jo en general sóc igual, jo en general penso el mateix, que també disfruto una cosa encara que sàpiga ja el que va passar, però així i tot, com t'ho diria jo? No sé, n'hi ha gent que se'n passa un poquet en el tema de l'espoiler, Sí. Massa aixina... Que bueno, que jo que sé, que al final és una cosa molt personal. Cada persona és un món. Sí. Però vaja, que vull dir-te que, de tota manera, este joc compleix els dos supostos de que és molt antic i és molt popular. O sigui, que tampoc em pareix un spoiler massa gros dir, ai, el rival al final és el campió. Si no ho sabia d'aquestes altures ja dona aire.
Vale, Vaporeon. No que està plovent, esto és la teua. Oh, bien. Este era l'últim? Era l'últim? Ha guanyat? Vale. Guanyat. Vale, obrim de sí, vale? Obrim de sí. Vale, perfecte, cap problema. Obrim des d'ací si vols. Vale, obre. I hem derrotat el rival. Bé. Recordes abans quan estaves dient... et dic abans perquè ja ha passat una estona d'això, vale? Que estaves dient... Este tio sempre el derrotem. Crec que he perdut 7 o 8 vegades seguides, vale? No estic exagerant, ha sigut una cosa... Em diu que necessita pràctica i té tota la raó. Ha sigut la cosa més humiliant de la meva vida. És que... Has tingut prou mala sort, hem de dir. A mi m'ho estava contant qualitat mentre estava passant i... Quants perforadors t'ha encertat el Rhyhorn, el Litoceront? Té un atac que així diu empalmar, per cert, que és un atac d'estos que Empalmar no. et debilita d'un sol toc, no? Empalar. Empalmar és una altra cosa. Perdó. Empalar, perdoneu. Empalar. Que ha sigut molt dur este combat. Té un atac que es diu empalar, que és un d'estos que et debilita d'un sol cop, no? Només té una precisió de 30%, o sigui que el canvi és que és difícil que acerte. I m'ha clavat com a 3 o 4 seguits. Quina mala sort. Ha sigut... Molt dur, però en fi, deixa de lamentar-me i tornem a lo que estàvem, que és arribar per fer la Lliga Pokémon amb totes les nostres medalles. I una part que a mi m'agrada molt d'este joc, per cert, que em pareix un toc molt xulo. Sí, li dona un toc molt ritual al fet d'entrar en la lliga. Sí, un toc molt cerimonial. I és que així tens com distintes portes i guarden cada porta, valga la redundància. I va comprovant si tens la medalla. Jo quan era menut, de fet, venia així de vez en quan encara no havia passat el joc, i anava passant de porta a porta fins que arribava a la porta on no podia avançar més i ja tornava darrere, però simplement perquè m'agradava la sensació de progressió. La veritat és que és molt xulo. Sí, xulíssima. I a més vas passant també de, vale, passe per així, ja pots nedar, pues el posem una part d'aigua, no? Per a que nades també. No sé, i dona també un sentiment d'haver aconseguit coses. De que no està bé simplement aconseguir medalles per aconseguir-les, sinó que hi ha tota una organització aquí darrere. Sí, que en els jocs de després ho han llevat, que ho entenc, no? Perquè la primera vegada que ho fas és molt potent, però després ja, jo què sé, se pot fer repetitiu. Però en estos primers jocs que ho feren, xapó. Jo he arribat a la cova campió o a la senda invicta, depenent de la versió. Has arribat tu? Perquè jo crec que m'he perdut. Però sí, estem arribant ja, que és l'última masmorra del joc abans de les batalles finals. Bueno, l'última, deixant de costat pues, alguna altra cova per així... Opcional, sí. sí. Misterioses, en les que pots passar a veure què el trobes. Però sí, esta és una cova senda invicta, horrorosa, perquè és una d'aquestes que té puzzles. Què opines dels puzzles, tu, Guillem? A veure... Estan bé, en teoria. Vale. El problema que tenen és que estàs en una cova que t'ixen Pokémon salvatges cada 2 passos i arrastrar les pedres ixes entonces se torna totalment exasperant. Però si no fora per això, a mi, no ho sé, me pareix que està molt ben pensat. Sí, són xulos, són curiosos. Soc subnormal i m'he deixat el meu Pokémon forçut a la caixa, així que he de fer tot este ritual l'altra vegada per a poder moure les putes pedres. No passa res, tornem tot seguida. Mare de Déu, qualitat. Avui estàs fi, Quin dia porte. He eixit un moment de la cova esta, a la brossa que n'hi ha fora, i m'he trobat este Pokémon, que si no m'equivoque, originalment només se pot aconseguir intercanviant en NPCs, veritat?
Sí, este és uno d'estos que he clavat per a completar la Pokédex, perquè, bueno, per si gent que no hagi vist els capítols, un canvi que he fet jo a la meva versió és perquè tots els Pokémon siguin tenibles sense haver d'intercanviar, tal i qual. Per això Guillem té al seu equip un Venusaur i un Blastoise. I este és un d'estos estranys que només pots construir per intercanvi, que em pareix una mecànica de merda, i l'he clavat salvatge per ahí. Sí, sí, la veritat és que té prou més de sentit aixina. Perquè si no es dius, d'on es trauen, no? Si no així salvatges. Sí, veritat, és com si foren d'importació o algo. Una cosa aixina. Sí, no sé, és una cosa un poc estranya. No sé, dins d'univers em pareix una cosa molt estúpida, així que... Arreando. Totalment. Jo també volia comentar una cosa sobre este Pokémon que connecta un poc, no? En això que hem dit altres vegades, de que estos jocs a priori són molt family friendly, però després tenen algunes cosetes un poquet estranyes, no? I és que resulta que el nom d'este Pokémon en japonès és una espècie de xoc de paraules en la paraula mamada. Vamos, un slang de sexe oral. Me pareix prou... De veritat? Te ho jure. És molt estrany. No sé, això pareix una d'aquestes coses que jo el contaria, però acaben sent mentida al final. Que no. T'ho promet. O m'ha mentit el Dr. Lava, que jo crec que no. Oh, no, jo em fia d'ell, jo em fia d'ell. Sí, és una persona molt fiable. Sí, això és cert. Pues... Home, pot ser, Han tingut coses d'un gust així qüestionable a este punt, o sea que... Sí, la típica que comentem sempre de les boles d'or. Sí. Pues no m'estranya que el farem només per intercanvi, tio. Saps, com que anem a fer este toc de paraules, però anem a amagar-lo una miqueta. De fet, ara que ho dic, tots els Pokémon més horribles en aquest sentit d'esta generació, o sea, són els que no pots aconseguir. Saps per on vaig? Com que, vale, Farfetch és com un joc de paraules un poc estúpid, però després el Mr. Mime, que és una cosa terrorífica, només per intercanvi. El Jinx. Lickitung, que és un... Suposo que per això es van poder permetre fer el xiste de la mamada, perquè està molt amagat, no? Sí, clar. A més, com el Pokémon que aconsegueixes per intercanvi, no? Du un mal nom, pues el seu nom real no el pots arribar a veure. Deus el mal nom. Clar, això és veritat, no pots veure mai en pantalla el seu nom real. Bueno, en la Pokédex, perquè ja està. Sí, que el van amagar una miqueta per a fer aquest joc de paraules. Quina gent més malalta, tio. Japonesos. De totes maneres, pareix que queden prou dubtes, no? No és massa evident, segons pareix. Perquè li preguntaren a un dels que havia fet el xoc si ho han fet per això, i te digui, ho han fet per això, però si li preguntes al responsable te dirà que no. Vamos, que és algo que dona lloc a dubte. Pot donar una confusió, Sí. vale. O sigui que el tema de mi Widito, que és superevident, no el confirmen, no vaig a ser tal i qual, i això diuen que sí. Home, tu ja saps que jo soc molt crèdul, però jo el tema de mi Widito, jo la veritat és que me crec que no fora intencional. Este cràter d'ací, no te dona la sensació de que és com que n'hi havia alguna cosa ahí abans? Clar, aquesta és la part on estava molt tret del joc original i ara pues, li hem buscat una ubicació més adient, s'ha de dir, ahir dalt d'un volcà, a les altures, perquè l'altre al final, els altres dos estan l'elèctrica en una central elèctrica, el de gel en una cova gelada, pues té més sentit. Este així no tenia molt de sentit, no pegava massa. A més, que te'l trobaves sense voler. Sí. Perquè els altres... És que passant per ahí dalt per on està el Karateka, que has de passar obligatòriament, és que el veus, vull dir-te, el veus clarament. El veus. Els altres els has de buscar, te n'has de decidir el teu camí per explorar, tal, i és un premi per explorar, però si te'l veus així enmig, mal xarpat, i te'l trobes de repente, llavors un Pokémon de nivell 50 que el peta mig equip, pues home. I és cert que hem deixat així este detallet de deixar un caràcter així amb 4 efectes d'arena estranys. Com si estiguera cremat, no? Jo per lo menys ho interpreto així. Suposa que sí, com aquest la dona que així volant i s'ha anat a un altre lloc. És un detallet guai, no? Com per a dir-te si n'hi havia alguna cosa, perquè no és l'únic cràter que n'hi ha en tota la cova. Però vaja, ja no està així que per desgràcia m'ho tindrem que anar... Bueno, tu ja el tens, en realitat. Jo és que Sí, ja el tinc. A Pepet, que li fiqui. És que vaig acabar en la seva miserable vida, en lloc d'atrapar-lo. Però vaja, que és un punt així curiós de la cova abans d'eixir, que ens queda poquiu, gràcies a Déu. Sí, que les coves en este xoc se fan molt llargues. Vale, crec que ja ho tenim apanyat, totes les
dels puzzles d'esta cova mos queda lluitar contra estos dos i estic quasi segur de que anem a acabar ja, Guillem. Jo també ho crec. Ja estem ahí a les portes de la Lliga. Jo tinc moltes ganes d'arribar. Jo també. A més, se'ls nota de veritat com eixe final del viatge, no? Sí, té un algo especial. Sí. Jo tinc ganes, però a la vegada me fa llàstima perquè això vol dir que pararem de fer estos vídeos. Ja, tio, jo ja... Coses de la vida. Ja tenia totes les setmanes pensant, va, esta vesprada me la guarde per a gravar, tal. Era part de la meva rutina, ja. Exactament. I bueno, però, bueno, lo important és disfrutar del viatge, no? Com era això d'Ítaca. Lo important no és arribar a Ítaca, sinó per gaudir del viatge. Saps de què estic parlant? O sigui, conec la dita esta, no, del viatge, de tot això, però no sabia que tinguera alguna cosa a veure ni que taca. Però sí, que compartisc el sentiment. He atacat el meu propi Pokémon, tio. Soc la persona més estúpida del planeta. Pues, vaig a contar... Estàs lluint d'este capítol, qualitat? Estic molt poc inspirat. Pues vaig a contar-te-ho. Mira, a lo millor és una cosa que passava a la meva facultat, però per coses de la vida he anat a 6... com es diu això? A 6 graduacions, ¿vale? De la meva facultat. 6 seguidetes. I en totes les graduacions són bàsicament la mateixa, que està el rector o qui siga fent el discurset d'Ítaca. Que el discurs d'Ítaca és això de la història esta grega, no? De Homer era el d'Ítaca o Ulisses, jo què sé. No soc de lletres, ¿vale? Jo soc de lletres, Guillem, jo no soc de ciències. Jo soc de lletres. Però el cas és que la història és que se'n va per ahir d'aventures i després vol tornar a Ítaca mentre la seva dona cus el telar o no sé quina història i tarda anys i anys i anys i no arriba mai a Ítaca. Ah, sí, que està ahí fent i desfent. Exacte. No sé Com el Matalafer. Exacte, no sé si és l'Odissea o què, però el cas és que n'hi ha com un poema de no sé quin imbècil que diu l'important del viatge no és arribar a Ítaca, sinó totes les aventures que vius en el viatge, ¿no? Los amigos que hicimos por el camino. Les aventures com estar a punt de recurrir al canibalisme, com li toca fer al pobre Ulisses. Això és lo important. Exacte, no? L'important... Pues això és una miqueta el mateix. Lo important no és arribar a la lliga, lo important és el viatge que hem viscut, totes les mentides que hem contat, arribar a conèixer Sobretot molt tu de... qualitat, Bueno, t'he de dir que Guillem conta mentides però fora de càmera. Guillem fa enganys ahí en les sombres. Però... Jo soc molt fulero, és de veres. Jo... Bueno, no ho vaig a dir. T'amagaves les cartes del truc. No, això no. Que avui he fet una trampeta per arreglar un tall i que tinguin que fer el capítol passat. No donaré més detalls. No ho diré ningú, tranquil. Però vaja, que l'important ara que estem intentant d'eixir de la cova, si ens donen l'oportunitat, és Pokémon Estos Salvatges, és que l'important no és haver acabat la cova ni el viatge, que ja està acabant-se, sinó haver-lo viscut junts, Guillem. Jo crec que això és una experiència molt bonica. De fet, vaig a girar-me la càmera i tot per estar mirant cap on tu estàs mirant, per a dir-te a la cara, a 500 quilòmetres de distància, lo bonica que ha sigut aquesta Ai, per experiència. favor, Caritat, que bonico t'ha quedat. Què està siguent? Vaig a tornar a girar la càmera que m'estic marejant. Ai, Déu meu, ara. Què està siguent, perquè encara ens queda l'últim capítol, que li tinc moltes ganes. Sí. Que serà intenset, Tio, quin laberint més estúpid, això de sí. Totalment, ho estava pensant. Quina finalitat té això, a part de molestar, si has fet tot lo demés. Bueno, en fi. Dite que és la lliga i que és molt difícil arribar. T'ho fiquen difícil tot. Sí, hasta l'entrada. De fet, si pogueren, estos escalons serien dobles. Només pa fotre. No té ni rampa per a minusvalis, tio. Sí, venen a fer mal. En fi, hem arribat ja a l'edifici davant de la lliga. No anem a entrar, no? Anem a quedar-nos així davant, anem a admirar-lo des de fora. Sí. Anem a guardar la partida, que estic en 32 hores, estic fent-me bastant ràpid. Jo 31 i 24. Una diferència prou considerable, tenint en compte que és d'en Xota a la vega. Pokémon Fulla Verda World Record Speedrun. I la setmana que ve continuarem i acabarem el joc si tot va bé. Descobrirem per fi si és possible o no passar-se Pokémon en valencià. Quines ganes que tinc. Sí. Fins la pròxima. Adeu. Adeu. Jo soc de lletra, Guillem, jo no soc de ciència.